Hola, benvinguts a una nova edició del Cafè de les Telecos, un programa que fa l'Associació Catalana d'Enginyers de Telecomunicació, telecos.cat, que patrocina Cellnex i que produïm aquí a Tecnotrends. Presenta i modera qui us parla, Tomàs Cascante, i dirigeix i escriu el programa la Queralt Gómez. Queralt, benvinguda al teu programa. Moltes gràcies. I com sempre, si ens pots presentar el tema i els convidats que tenim avui. Doncs avui pensàvem parlar de telecomunicacions i energia. Una mica com les telecomunicacions són útils per gestionar les xarxes energètiques, com ens poden ajudar a controlar i a regular el consum, quina relació hi ha també entre telecomunicacions i energia i el desenvolupament de les Smart Cities. Espero que puguem parlar també una mica d'això. I en relació a tot això, també sobre quin paper juguen les administracions i com s'ha d'adaptar la legislació perquè sigui un mercat de futur i un mercat on interessi créixer i invertir. I per parlar de tot això, que és bastant variat també, ens acompanyen en Gonzalo Salazar, que és director de l'empresa Gemweb, en Marc Real, que és director de desenvolupament de negoci d'Agaros, i l'Òscar Sánchez, que és gestor de projectes estratègics de l'Institut Català de l'Energia. Benvinguts. Gràcies. Bon dia. Doncs benvinguts, i també, com és costum al programa, la Queralt ens ha fet una primera aproximació als vostres perfils. Ara sí que ens agradaria que us presentéssiu una mica més extensament qui sou, què feu, quina és la vostra activitat i per què esteu avui aquí per parlar d'energia i telecomunicacions. No miro a ningú, qui vulgui que comenci. Començo jo, si voleu. Soc l'Òscar Sánchez. Actualment estic treballant a la Generalitat de Catalunya, a l'Institut Català d'Energia, i bàsicament la nostra actuació és de foment de l'estalvi i l'eficiència energètica i les energies renovables. Concretament jo porto els projectes estratègics, els que tenen a veure amb els Smart Cities, Smart Grids i altres projectes com són les empreses de serveis energètics i projectes d'estalvi i eficiència energètica. Molt bé. Soc Gonzalo Salazar, director del projecte que portem endavant que es diu Gemweb. Es tracta d'una eina de comptabilitat energètica, un tema cada dia més creixent, té més impacte en tots els àmbits, i es tracta bàsicament de donar servei tant de comunicacions com d'integració d'equips de lectura, com de tractament de la informació de facturació de les diferents escomeses energètiques per poder fer-les més eficients, optimitzar-les i reduir, evidentment, consums, costos i emissions contaminants. És això. Marc, passo la paraula. Jo soc el Marc Real, vinc d'Agaros, soc director de desenvolupament de negoci, i com a Agaros, que som una empresa consultora de telecomunicacions, en l'àmbit de telecomunicacions i energia el que treballem són dos àrees molt concretes. Una en ajuntaments, en administracions públiques, el que fem és assessorar-los en tot el que és l'estratègia Smart Cities, i dintre del que és Smart Cities sempre hi ha la component d'energia, que és una component important. I un altre element que estem treballant és amb empreses comercialitzadores o distribuïdores d'energia elèctrica. Els estem assessorant en com convergir cap al sector també de les telecomunicacions. És a dir, que puguin oferir, a la vegada que ofereixen, comercialitzen energia, puguin comercialitzar també serveis de telecomunicacions, d'internet, de veu, perquè entenem que són dos sectors que estan obligats a convergir i entendre's. Potser una cosa que heu dit els tres i podríem aclarir, els tres heu parlat, sobretot tu, d'estalvi. Què vol dir estalvi? Evidentment sabem què vol dir estalvi, però què vol dir estalvi? Que fem un mal ús, que es pot millorar, o sigui, que pot sortir... Per què estalvi? O sigui, què és el que estem fent malament? Et miro a tu, però pregunta als tres, L'estalvi, òbviament, és una de les prioritats, ja no només perquè ens toca la butxaca, sinó perquè al planeta ens la juguem tots amb el consum d'energia. Llavors, ja tots coneixem què va sortir de Kyoto i les obligacions de la Unió Europea del 2020, i el tercer 20 es refereix a l'obligació d'estalviar un 20% d'energia al 2020. Per què estalviar? Els motius, bàsicament, són dos. El primer és que la nostra economia se la juga aquí. Si ens gastem els nostres recursos econòmics en energia, vol dir que deixem de fer altres coses.
Nosaltres som un país dependent d'energia, més del 90%, el 94%, depenent de les importacions. Qualsevol despesa energètica que fem vol dir que requerim recursos per importar aquesta energia i consumir-la. I com això ens fa mal a la nostra economia. Per altra banda, l'energia avui en dia encara depèn dels recursos fòssils i el consum d'energia vol dir contaminació, vol dir producció de CO2, vol dir canvi climàtic. Per tant, l'estalvi i l'eficiència energètica és una de les prioritats que impulsa també el govern de la Generalitat i és una de les prioritats en l'actuació del nostre Institut Català d'Energia. L'estalvi, clar, si l'estalvi és una de les prioritats, una de les coses que tenim que saber és com estem consumint l'energia. Perquè, bueno, fa 100 anys, quan l'electricitat arribava per primer cop, doncs aquí no se sabia com consumir l'energia. De fet, no era gaire important. Hi havia unes centrals que generaven i uns consumidors que consumien. I les factures anaven per número de bombetes que tenien instal·lades. Tot això ha evolucionat molt. Ara és necessari que mesurem quina és l'energia. Òbviament, l'aspecte econòmic és important. L'energia s'ha de facturar i com a tal l'hem de mesurar per veure quina és la remuneració que ha de tenir cada un dels consumidors. Però de cara als consumidors és important saber què estem consumint perquè si no, no sabem on s'estan anant la nostra despesa econòmica. Una curiositat amb això que està dient. Fins i tot hi ha fabricants de bombetes, avui en dia, que fan bombetes que es poden controlar des del mòbil. És a dir, fins i tot per apuntar en el consum, a veure com podem gestionar abans que el que tu deies, que posàvem una bombeta i consumia el que consumia, de fet no miràvem ni els watts, després vam passar a mirar els watts, ara estem amb el tema LED, però fins i tot anem a un pas més enllà, que és actuar directament sobre el consum. És la bombeta la que és controlada o l'endoll? És la bombeta, o sigui, Philips, per dir la marca, però hi ha diversos fabricants que fins i tot estan fent, que no sé realment si això és un producte que tindrà molt o poc èxit, aquí ja no m'hi poso, però que anem fins i tot a controlar, a poder controlar, actuar directament sobre les bombetes en temps real, i va en la línia de gestionar el consum en temps real. Però abans de poder controlar la bombeta, ens cal saber on estem gastant l'energia. On estem gastant l'energia? Qui ho sap? Si ens envien una factura cada 2 mesos, dius, mira, aquests 2 mesos has gastat 1.000 kWh. On han anat aquests 1.000 kWh? No tinc ni idea. I potser sí que controlo la bombeta, però és que l'energia se m'ha estat anant als stand-bys o a l'aire condicionat. Llavors, aquí és on entra la informació i les telecomunicacions. Perquè estem avançant cada cop més en saber on estem consumint i aquest coneixement que ha d'estar passat amb la informació i les tecnologies de les comunicacions ens han de dir quines són el potencial que tenim per estalviar. Però amb un sol comptador, segur que hi hagi bombetes intel·ligents, com podem discriminar quin és el consum? Aquí m'agradaria intervenir a mi. O sigui, abans d'entrar en el detall de la bombeta hem de saber com està muntada la xarxa de distribució, quina energia hem de generar per distribuir i què passa a cadascun d'aquests routers energètics, que ja li diem així, que ja són intel·ligents i que ens permeten fins i tot fer canvis de potència d'escomesa principal de la instal·lació en concret que volem analitzar. I això és el primer pas. És aquí on nosaltres realment ens centrem i és, diguéssim, el producte que nosaltres podem oferir. És treballar primer l'escomesa principal i després ve tota la resta. És a dir, no, des del comptador principal no es pot analitzar tot allò, però sí que es posa com a condició sine qua non d'intentar optimitzar aquest punt primer per després. Si nosaltres tenim una marea alta, aquí no hi ha marees, però al nord on vinc jo, doncs allà hi ha marees. Quan baixa la marea surten totes les punxes, no? El que intentem nosaltres és precisament baixar aquesta marea per veure on estan els problemes, dins de lo que és la xarxa de distribució. I de lo que són els punts concrets. És a dir, primer hem de saber quan hem de generar, quan volem consumir, optimitzar aquest punt, ja sigui econòmicament o simplement de consum. I ara sí que voldria posar la petita pedreta de sorra d'això. Ara fa poc
degut a l'any que es va fer. Ha tornat a sortir aquella famosa foto que va fer el Voyager l'any 90, em sembla que va ser, o el Pioneer, o aquest satèl·lit, que va agafar Carl Sagan i va dir aquell punt azul, el Blue Dot aquell, no? Que és una porqueria de foto, però que veus realment el que és la Terra. Però és l'únic que tenim, l'únic que hem de cuidar i que ens quede. Per tant, si no treballem això, malament, realment malament. O sigui, aquí hi ha un sentiment de conservació del nostre entorn. Però per viure una mica la globalitat, no? Penseu que hi ha molts països europeus que mesuren l'energia un cop a l'any. Llavors, aquí hi ha diferents passos en l'evolució i nosaltres estem bastant avançats. Com ho fan molts països? Doncs llegeixen el comptador un cop l'any i durant tot l'any van estimant i al cap de l'any dius, mira, tu has consumit 6.000 kWh i et toca això. Encara tens menys informació d'on estàs consumint energia. Almenys nosaltres, fins ara ho fèiem cada 2 mesos, ara farem cada mes i dintre de 2 mesos ho farem cada hora. I això és una evolució molt significativa que ens col·loca al capdavant dels països en informació de consums energètics. Però això solament ens dona el consum hora, però no està encara sabent si s'ho està menjant la nevera, la bombeta o els estambaix. No, però és el primer. És el primer que hem de saber. Perquè els nostres vehicles ja ens donen tota una sèrie d'informació dels consums energètics per quilòmetre, per hora, instantani. I les nostres vivendes no ens donen res. On està la tecnologia i la informació als nostres habitatges? No existeix. No existeix. Ara estarà en un comptador, però la majoria de nosaltres tindrem aquest comptador tancat en un armari, amb una clau, no el podrem veure. Però bueno, ja treurem la informació d'allà, la treurem d'alguna manera, amb sistemes de telecomunicació. Bé, aquí estem parlant per això de vivendes. A part de les vivendes hi ha també el consum energètic d'infraestructures, de grans instal·lacions o d'edificis que suposo que percentualment és molt més gran que el consum domèstic. En aquest sentit, la meva pregunta anava per aquí, no? Estem parlant de vivenda i de com es pot controlar o no, a nivell de coses més grans, com s'està treballant? Insistint sobre aquesta pregunta, una comparació és l'aigua, no? L'aigua, estalviar l'aigua a casa. L'aigua domèstica em sembla que és el 15% del consum d'aigua, la resta és agricultura. No sé, aquesta dada, i és la pregunta d'ella, una mica aquesta dada, o sigui, el consum energètic domèstic, comparat amb el consum energètic total, quin percentatge és? A veure, el sector domèstic, en aquests moments, per aplicar sistemes de telecomunicació en el sector domèstic de manera fefaent, o sigui, sí que hi ha estris i trobes cosetes invents interessants, però tenir una dada correcta de lo que està passant, encara hem de madurar tant en el mercat de dispositius com en el mercat de comunicacions per arribar a una solució que sigui realment econòmicament factible pel mercat domèstic. I aquí entra més automatització, costos més baixos. Insisteixo en el fet que necessitem una certa maduració del mercat. Falten uns anys. Encara falten molts comptadors per instal·lar, d'aquests intel·ligents. Quin és el volum? El domèstic consumeix molt poca quantitat, però són molts. La indústria consumeix, en aquests moments la dada no la tinc, no la recordo. A part, això va canviant també. Però el fet és que en aquests moments aplicar les TIC de manera econòmicament assumible o factible, només, entenc jo, de manera fefaent, o sigui, per treure realment valors reals bons. Jo ho entenc només en el sector industrial, professional, diguéssim. A l'habitatge encara li falta un temps, sobretot perquè les distribuïdores encara els hi queda, i a més és lògic perquè són milions d'usuaris particulars, els hi queden uns anys per instal·lar tot el parc de comptadors intel·ligents que falta per instal·lar. Estic d'acord amb això, i és veritat que el volum de consum d'energia, o sigui, el consum d'energia, el principal consumidor d'energia és la indústria. També és veritat que el comportament de la indústria és com més previsible, no? Llavors, la manera de fer actuacions sobre l'estalvi energètic en la indústria està com és molt més pautat. S'ha de tenir la lectura del consum, però només amb la lectura del comptador
tu ja pots fer realment actuacions que permetin fer l'estalvi energètic. Quan entres en el món de la llar, jo en la línia del que deies abans, la lectura de comptador és imprescindible, però no és suficient. O et permet fer coses, però no et permet fer totes les coses que t'agradaria fer. Has de fer una lectura també de l'entorn i del comportament de les persones dintre de la llar. I això implica no només saber quin és el consum de la rentadora, o el consum de la nevera, o el consum de la calefacció, o de l'aire condicionat, per relacionar-ho amb energia elèctrica, sinó també del comportament. És a dir, si tu només llegeixes el consum d'energia, tens una informació. Però si a part del consum d'energia tens informació de presència de gent dintre de la casa, o tens informació també de l'entorn i del comportament, després pots treure pautes de comportament i pots treure mesures d'eficiència energètica molt més eficients, per ser redundant. I un tercer sector, me l'invento perquè no està el sector, parlem de domèstic, d'industrial, però internet. O sigui, posar un e-mail consumeix energia, i més de la que sembla, o fer un WhatsApp. Ho teniu mesurat, això, com internet s'està menjant energia? Bueno, cada cop és més evident, no? Sí, per això. La concentració de centres de procés de dades cada cop més gran són grans demandants d'energia. I no només per l'aspecte del consum que tenen, sinó per la refrigeració que requereixen tots aquests centres. Llavors hi ha una disciplina específicament d'estalvi i eficiència en els CPDs, bastant específica de com s'han de col·locar. De fet, el disseny dels CPDs cada cop té més en compte els aspectes energètics de com evacuar la calor i com distribuir i fer els fluxos d'aire per estalviar energia i treballar a unes temperatures més elevades per estalviar energia en la refrigeració. Fins i tot es parlaven de situar CPDs en el mar, no? Per agafar... De fet, et diria que, no sé si hi ha països nòrdics que hi en té, no? CPDs en el mar per utilitzar l'aigua del mar per refrigerar, no? Llavors, òbviament, cada cop les TIC són un element més de consum i com a tal hem de posar la lupa també per veure que no malbaratin l'energia. Tinc aquí la distribució del consum energètic a Catalunya. Sí, no és de l'ICAEN, Sí, jo és que ara no la tinc al cap, però mira, ara que ho poses aquí... El transport, sí, digue-ho tu. Hi ha dos aspectes en el tema d'energia. Quan parlem d'energia, parlem de totes les energies. Però la que està més directament relacionada amb les telecomunicacions és l'energia elèctrica, que és la més gestionable. Els combustibles fòssils, tu carregues la benzina i poca cosa, ho tens allà emmagatzemat, poca cosa pots fer perquè no es pot compartir. Llavors el transport s'endú la major part, amb un 41%, la indústria un 26%, el domèstic un 16% i els serveis un 12%. Amb la qual cosa no és poc. No és poc. Si féssim aquesta foto amb el tema elèctric, encara es faria més gran l'apartat domèstic i l'apartat de serveis. Correcte, perquè el transport elèctric encara. Encara. Jo he vingut aquí amb una bici elèctrica avui. Fantàstic. No, llavors, clar, el que està més relacionat amb les telecomunicacions és el consum elèctric, que és el que més es pot gestionar. I el que està canviant ara és el paradigma que portem funcionant els últims 100 anys, no? Que fins ara hem gestionat la producció d'energia. Com l'electricitat no es pot emmagatzemar, el que es produeix ha de ser exactament el que es consumeix. Com no podem gestionar el consum, perquè ningú ens vindrà a dir a casa nostra, ni a la indústria, quan hem d'encendre un motor, ni quan hem d'encendre un interruptor, han de ser els generadors el que generin exactament el que s'està consumint. En tot això hi ha uns sistemes de telecomunicacions molt evolucionats que gestionen tot el tema de la producció. Està molt mesurat. I fins i tot hi ha protocols que s'han de respondre al segon, al minut i a la mitja hora. Quan es cau una central hi ha una certa inèrcia, tot això per assegurar el subministrament elèctric. Hi ha tots uns sistemes de telecomunicacions que estan molt implicats, però és un sector molt específic, el de la generació. Però evolucionem cap a un canvi de paradigma. Gestionar la generació no ens permet gestionar la demanda i millorar el consum. I fins i tot, si poguéssim gestionar la demanda, podríem consumir en aquells moments en què és més propici per aprofitar les energies renovables. Perquè en aquests moments, quan tenim
un excés de producció. Hem de parar les energies renovables eòliques perquè ningú les està consumint. Ningú ens diu en aquell moment, escolta, posa l'aire condicionat o posa la rentadora perquè estem parant els molins eòlics. I ara els estem parant, els estem aturant, i quan tu em posis la rentadora haurem de posar una central de carbó. És curiós. Però, És curiós el tema. Per què? Perquè no gestionem la demanda. Llavors, cada cop que hi ha sistemes de producció no gestionables, com són les energies renovables, el sol ve quan ve i el vent ve quan ve, això ens obliga, per optimitzar el sistema global de consum i generació, gestionar la demanda i arribar al consumidor i donar-li indicadors al consumidor de quan ha de consumir. I això ens farà que tot el sistema sigui més eficient. Això avui per avui és impossible. Però una qüestió... El sol sí que és previsible, però el sol és un rellotge, no? Però per què no es gestiona la producció? O sigui, si un generador pot... Tu dius que l'energia elèctrica no es pot emmagatzemar, però pot produir... Pots pujar aigua, no? I és una forma d'acumular, o pots produir energia potencial d'alguna forma. Això no es fa. Sí, però la capacitat és limitada i les infraestructures que requereixen les centrals reversibles de bombeig, les inversions són molt grans. Se n'han fet, però la capacitat és limitada també. Clar, quan tens tota l'aigua a dalt ja no pot bombejar més. A la nit, perquè no parin les nuclears, totes aquestes centrals estan bombejant aigua cap amunt. És una bateria. I parlant de nuclears, quan existirà algun dia l'energia nuclear neta, mai sé si és la fissió o la fusió, la que no tenim? Com està el tema? La fusió. La fusió, sí. La fusió. Bueno, doncs a l'ITER és el gran projecte de major envergadura, encara hi queden com 30 anys, no?, en el seu desenvolupament. Però estan sortint petites coses i petits reactors que estan en fase experimental. La fusió. Sí, la fusió. Però encara no se'ls espera. Però això és real, que no existeix, o algú ho està aturant? Hi ha una institució al Silicon Valley, la Stanford, no sé què, un puesto que, bueno, jo he anat diverses vegades amb uns viatges que fèiem en una època, no? I allà ens asseguraven cada vegada la fusió la tenien supercontrolada, però després és evident que el carrer no hi és. Llavors, i tu rius, a més. Llavors, o està passant com amb els vehicles elèctrics que de cop i volta han sortit, però suposo que fa temps que estaven... Està passant alguna cosa similar amb la fusió, perquè això seria la solució, no? Energia nuclear neta, no perillosa. Sincerament, jo ara recolzant una mica el que deia l'Òscar, jo crec que anem cap a un model de generació distribuïda d'energia, no centralitzada, nuclis grossos. O sigui que això, no sé fins a quin punt té futur en quant al concepte de la... I parlant de distribuïda, arribant al límit de la distribució, què passa amb la producció pròpia? Que ara comença a estar de moda i sembla ser que també posa entrebancs. Aquí cadascú té la seva opinió social, humana, personal, política, el que vulguis. En aquest país no... Però ara estem parlant com a enginyers. Com a enginyers, doncs no està ben fet. No? No, la legislació que estem... La legislació per suposat crec que no està ben feta. Però la idea seria aprofitable. Clar, es poden fer moltes coses. De fet, fa no gaire, el Musk aquest va treure la famosa bateria aquesta de Tesla, que és, bueno, no sé, s'ha de veure, a veure, no? Jo primer m'agrada provar les coses, no? Però, bueno, ja estan corrent veus, no sé si són llegendes urbanes o què, però que hi haurà un impost i hi haurà tota mena de traves perquè tu t'hi puguis posar la teva bateria, cosa que no s'ha de... És posar el teu embassament, diguéssim, és el mateix, són bateries, per intentar aquesta energia que en comptes d'aturar un ventilador d'aquests eòlics, que generi i tu vas carregant, o carregues el cotxe, o carregues la bateria que tens a casa, o fins i tot tu tenir el teu propi sistema, i en un moment donat jo estic convençut que en sistemes de gestió automatitzada amb TIC podem gestionar això. El que passa que no és fàcil, s'han de fer inversions, com dius tu... No s'entén el que està fent el govern central amb l'autoconsum. Ells els donen l'explicació doncs és que el nostre sistema elèctric arrossega una hipoteca molt gran, no? I a mesura que els consumidors es vagin desconnectant perquè generen la seva pròpia energia, cada cop hi haurà menys contribuents a pagar aquesta hipoteca que hem de pagar durant 15 anys. Bueno, això és l'explicació que dona el govern, però clar, no podem aturar, perquè és un sector emergent. Està tot el sector fotovoltaic i de generació petita en contra, però
bueno, el govern és el que és, té majoria absoluta i ha aturat completament tot el que és l'autoconsum. Per què ha aparegut aquesta tecnologia? D'alguna manera, per sorpresa, perquè la reducció dels costos de les plaques fotovoltaiques ha sigut espectacular. Un 80%. Això fa que arribem a la parity grid, no? Que ens sigui més viable produir la nostra pròpia energia que consumir-la de la xarxa. Estem ja en aquest punt que en funció de la dimensió del projecte doncs és viable posar-te tu les teves plaques en comptes de comprar-li energia a la xarxa. Tot això ho ha aturat el govern, però clar, dintre poc hi ha eleccions i esperem, tenim l'esperança que hi hagi un canvi de govern i que es deixin de posar traves a l'autoconsum. Hi ha països on sí que estigui funcionant de manera més fluida aquest model? Alemanya, per exemple, sí. I tant. No obstant, a la mesura que això sigui molt competitiu aniran gravant aquestes tecnologies. Però és que aquí a Espanya s'han aturat completament. Hi ha empreses que estaven ja invertint en desenvolupar producte i han d'aturar els seus plans perquè no poden sortir. Però en qualsevol cas, i relacionat amb les tecnologies de la informació, això ens obre un altre camp i una altra possibilitat. Perquè dintre de casa nostra, a dintre de la nostra oficina, ja comencem a tenir una certa complexitat en la gestió. Perquè en un futur, i quan es deixin fer l'autoconsum, al nostre edifici tindrem generació, tindrem consum i tindrem emmagatzematge amb el vehicle elèctric. Com gestionem tot això? És complex, perquè és possible que en un moment de punta puguem agafar energia del vehicle elèctric per fer servir els nostres sistemes de consum. M'ha semblat molt interessant el que deies de la gestió de la demanda. O sigui, poder apuntar a la demanda en el moment concret. I és veritat que això ens apunta a canviar pautes de comportament i el que necessites és un canal bidireccional de lectura i d'actuació, diríem, sobre els elements que generen la demanda. I aquí és on convergeixen el consum energètic amb les telecomunicacions. Aquest punt jo crec que és crític i és important. De fet, ja sempre ha existit les tarifes nocturnes que poden ser una mica d'això, no? Sí, però anem un pas més enllà. És poder-ho fer en temps real i no guiar-nos per franges horàries. Tipus borsa, que quan està més barata l'energia es connecti aquell aparato que menja més, per dir-ho d'alguna forma. Ens queden 3 minuts. Clara, no sé si vols introduir algun últim tema. No, una mica per concloure també el que hem estat parlant, m'agradaria comentar ràpidament, també des del punt de vista sobretot de la iniciativa privada, si creieu, entenc que sí, però ho justifiqueu també, que és un sector que on realment els telecos hi tenen oportunitats laborals o de desenvolupament, això, a nivell empresarial o... 2 minuts. Vinga, Marc, ràpid. Jo volia posar 3 exemples. Telefònica l'any passat es va establir com a comercialitzadora d'energia elèctrica i a dia d'avui està combinant projectes d'eficiència energètica amb projectes de telecomunicacions, principalment per a grans empreses. Google l'any passat va comprar una empresa, Nest Labs, va gastar 3.200 milions d'euros, que és una empresa de sensors. De sensors de temperatura a dintre de la llar. No ascensors. No, de sensors, com se diu? De sensors de temperatura. De sensors de temperatura. I després va comprar un altre de televigilància. Són dos grans players, que el que ens indiquen, després hi ha molt moviment dintre casa nostra d'empreses d'energia elèctrica que estan migrant cap al sector de les telecomunicacions. Què vull dir amb això? Que són dos sectors que convergeixen i que per tant sí que hi ha oportunitats. És un sector que està en creixement. És evident, nosaltres ens hi trobem, nosaltres incorporem contínuament gent en el nostre equip, són telecos, gent del món de l'energia, informàtics, gent, telecos tant de comunicacions com de hardware, no? I volia fer un petit apunt ràpid, tot això que estem fent, també ràpid, és un tema també social, és a dir, si som capaços de gestionar-ho bé, la necessitat energètica, la pobresa que estem patint alguns sectors de la societat, també és menys dur, Bueno, jo únicament dic que l'energia, per gestionar l'energia necessitem informació.
la informació requereix dels canals de telecomunicació i aquí és on ens estem dirigint. Com a tal, aquests dos sectors amb aquestes paraules de l'Òscar tenim que tancar el programa, perquè us he dit que eren 30 minuts crono i acabem de complir-los. Gràcies per haver estat aquí i espero que la Querol us torni a convidar a un altre debat sobre energia. Moltes gràcies. Gràcies. Bon dia.